El sector arrosser de la Comunitat Valenciana està travessant un moment molt difícil. Les massives importacions de tercers països, l'etiquetatge fraudulent o la prohibició d'un herbicida que sí està autoritzat en altres països com Itàlia o Portugal són alguns dels motius per als quals els agricultors s'han llançat al carrer per a protestar per la seva situació. Per a conèixer més de prop quina és aquesta situació real, avui hem quedat amb Nando Dura, agricultor i vocal de l'executiva de la Unió, per conèixer de primera mà què és el que està passant. Des que ha començat l'any, els arrossers valencians s'heu llançat al carrer per a protestar sobre diversos assumptes. Les importacions massives de tercers països són una de les principals. Què està passant? Quina és la situació en la que es trobeu? Sí, resulta que els arrossers estàvem un poc farts de que va arribar el mes de febrer, març, i els nostres almacens encara tenien, bueno, els nostres magatzems encara tenien que estar ples d'arròs perquè alguns industrials no havien vingut a comprar en guany. Desconeixem el perquè. Normalment en febrer sempre és quan se fan les compres més grans d'arròs per a l'industrial, i ens adonem que de sobte arriba al port de Sagunt un barco amb 25 milions de quilos d'arròs i als dos o tres dies arriba un altre amb 11 milions de quilos d'arròs al port de València. Quina és la nostra sorpresa? Quan marques molt valencianes i mucho valencianes, pues resulta que havien importat pues, prop de 35 milions de quilos d'arròs per a envasar com si fora d'ací. Què passa? Per què fan això? Perquè juguen un poc a enganyar. Hi ha certes marques que tenen simbologia molt valenciana que no fiquen l'origen al paquet. Però clar, quan tu vas com a consumidor a comprar-lo, te fies perquè dius, ei, està la marca tota la vida d'ací, és precís que sigui arròs valencià. I realment no ho és perquè no fica l'origen, sinó que fica envasat en algemesí, silla, oliva, però no fica que l'origen de l'arròs és d'ací, sinó que el porten, el mesclen, en fi, i juguen un poc en això. Sí que és veritat que algunes marques d'estes tenen arròs en denominació d'origen, com indica el seu segell de la denominació d'origen d'arròs de València, però clar, és una quantitat molt xicoteta la que fan, com un poc per a llevar-se les mans, com dir, no, nosaltres també tenim arròs en denominació d'origen. Però la realitat no és així. La realitat és que portaren el mateix arròs que la cooperativa més gran de tota València, que és la de Sueca, almacena durant tot l'any. Com afecta això a la competitivitat dels arrossers valencians? És impossible competir en la mateixa baralla de cartes. És com si tu jugàrem una partida del truc i tu jugàrem una baralla de pòquer i una baralla normal, te guanyaria sempre. Nosaltres tenim unes normatives a seguir dins de la Unió Europea i dins de l'Estat espanyol, que és on estem, que tenim pues, unes exigències fitosanitàries, uns drets laborals dels treballadors, nosaltres tenim els nostres, en fi, tot el que roda a una activitat econòmica i a una empresa agrària en aquest cas, tenim que complir-ho. Tu te'n vas a, sobretot, Myanmar i Camboya, que és d'on ha vingut este arròs, i allí no tenen ni respecte pels treballadors, ni drets humans, ni... De fet, a més, no fa molt va eixir un informe de la Unió Europea que estava plantejant-se trencar les relacions comercials en els països que no respetaren l'edat dels treballadors. I Myanmar, en l'arròs, era un dels que estava fent explotació laboral a menors treballant en el camp. Podem dir que els responsables d'aquestes importacions massives són també els propis operadors valencians? Clar, no, a veure, al final els que porten l'arròs i aquest blanc ja pelat per a envasar directament són els mateixos moliners d'ací. N'hi ha alguns que no, però n'hi ha altres que sí. I sobretot això és que no volen pagar el que nosaltres es gastem produint tot això i fent el manteniment de les sèquies del paisatge, produint un arròs de qualitat, que de fet inclús molta gent vol desaparlar en companys que potser han comprat un paquet de dudosa procedència. M'han dit, sí que és veritat que quan vaig fer una paella en aquell arròs no, n'hi havia granets que estaven crus, n'hi havia que no, i jo dic, pues, primera, pregunteu-li al vostre amic que fa arròs. I la segona és que mireu l'origen dels productes perquè al final com a consumidors totes les empreses van a tirar a enganyar-nos. I si no estem molt a ojo de lo que fem, nosaltres no podem competir ni aquests preus. Nosaltres ens gastem uns diners mantinguent un paisatge i fent el millor arròs que n'hi ha al final per a la gastronomia valenciana, que és per al que s'ha gastat tota la vida, i no podem pagar-los a un euro al dia o a 5 euros al dia a un treballador que té unes condicions dignes, i nosaltres hem de també viure en unes condicions dignes. Avui en dia ha pujat tot. O sigui, jo estic pagant el gasoil que utilitzo per als tractors al doble que fa 4 o 5 anys. Estem pagant un abono, una quarta part també més alta que fa 3 o 4 anys. Un tractor que antes valia 55.000 euros, que és l'últim que me vaig comprar jo, avui està venint preus de 75 i 80.000 euros, el mateix tractor de fa 4 o 5 anys perquè sí.
tot ha pujat i nosaltres tenim que viure també un poquet i viure de les nostres explotacions. Un altre dels motius per als quals s'heu llançat al carrer és també la reducció sistemàtica de fitosanitaris. Cada vegada teniu menys armes per a fer front a plagues i males grosses. Sí, jo recordo fa aproximadament 12 anys, que quan jo vaig començar en tot això de l'agricultura, quan tenia la més jovenet, i els primers anys jo me recordo que teníem aproximadament entre 5, 6, 7 herbicides per a poder triar segons el que tu necessitaves en aquest moment. De fet, podies anar canviant per a que aquestes males herbes no agarraren resistències, perquè al final, si reiteradament utilitzes el mateix producte, al final deixa de fer efecte. Teníem fungicides molt econòmics que podíem utilitzar, com per exemple el triciclazol, que enguany Europa estava plantejant-se a les importacions d'arròs del Brasil pujar-li el límit màxim de residus que podia tindre el triciclazol. O sigui, ja no que el pogueren gastar i que arribara sense residus, sinó que podien gastar-lo i a més arribar en residus. Ja, anem a veure, a nosaltres ens l'han prohibit per cancerigen. Per com estàs ara tu intentant... Entonces, teníem un abanico de diversos fungicides per a poder utilitzar. Aixina també el fong més important i més perjudicial que tenim per a la planta de l'arròs, que al crear-lo inundat, pues, sempre més prolífero agarrar fongs, que és la pericularia. Si no tinguérem fungicides que combatin la pericularia, bàsicament no podríem fer arròs així. I clar, ens han llevat dos o tres més, ara pràcticament en tenim un. Els servicis de sanitat vegetal de la Conselleria ja ens alertaren l'any passat, i de fet enguany continuem fent proves, de que això fungicida que estem utilitzant ara ja no podem utilitzar-lo com a molt més que enguany perquè ja ha agarrat resistències i no està fent la feina que deuria, i nosaltres necessitem unes alternatives per a poder produir aquest arròs. És que si no podrem fer arròs, ja és el que convertirà tot en un canyar. Anem a passar a la part positiva, i és la transformació digital, que de fet m'has contat abans que sou la primera generació en utilitzar drons. Com ha sigut això? Ara fa aproximadament un any vaig estar organitzant, per mig de la meva organització, de la Unió Llauradora, un grup de 15 persones que tots teníem inquietuds en el tema dels drons, de la digitalització, i diguem, i per què no ens traguem el curs de pilot? Una, el de pilot de drons per a poder utilitzar-los per a pilotar, i l'altra, el curs d'aplicador de fitosanitari, o sigui, poder utilitzar el dron per a fer aplicacions fitosanitàries, per una senzilla raó. Així ara tu veuràs que està l'arròs, totes les rodes marcades dins del camp. Això continuarà sent, però quan tu entres per aquestes mateixes rodes 3, 4 vegades o 5 durant tot el cicle del cultiu, n'hi ha llocs així on n'hi ha ullals. Què passa? Que tu allà t'estaques. Entonces, una volta passes per allà, te quedes estacat i te que vine un altre tractor a traure't, vull dir, és un problema. Què fem en aquestes aplicacions de drons? Sobretot per a l'ús fungicida, que bueno, també volem utilitzar per a herbicida, però de moment encara no el tenim autoritzat, per a ús fungicida, utilitzar el dron en aquestes parcel·les on no se pot utilitzar. I després la segona part, estem parlant que un equip de pulverització normal, tractor, barres i tot, te'n pots anar a 120-130.000 euros, i quan entres en el camp, en aquest equip, pots trencar les barres, pots trencar les electrovàlvules, pots trencar les rodes, pots trencar rodaments, pots trencar una infinitat de coses que cada reparació té 3 o 4.000 euros. I un dron directament porta 4 motorets en les hèlis, a lo millor més grans en porten 6, però vull dir, són reparacions molt barates, i a dia d'avui estem clavant-nos en que un dron més o menys de tamany de 50 litres, que és el més gran que n'hi ha ara mateix en el mercat per a utilitzar en fitosanitaris, està alrededor de 22-23.000 euros. Estem parlant d'un equip de 120 a un equip de 22, dic, pues, és una quarta part, i a més pots trencar molt menys coses, i a més la comoditat també de poder fer-te un remolquet pel cotxe, que més o menys manejar-te i treballar un poc més segurs també, perquè al final el dron, el programa és treballa ell per dins del camp, tu estàs fora mirant i controlant tot, i és com un siguem pas. Després tenim també drons de fotocèl·lules, que poden detectar també tot el que necessites tu per al cultiu. Com per exemple, una volta isca el verd de l'arròs, que d'ací 10, 15, 20 dies, nosaltres tenim que fer ja una bona de cobertera per a que la planta continuï fent el cicle fins al final, si és necessari o no. Tenim l'ajuda d'aixòs drons de fotocèl·lules, que una volta fan un vol per dins del camp, te trau un mapeta de colors, el típic mapeta de colors que han vist tots, de groc, verd, roig, i segons les necessitats, tu, utilitzar les abonadores intel·ligents que tenim avui en dia per a tirar aquest abonat que realment li fa falta l'arròs, i no a ull, conforme hem fet tota la vida, de dir, pues anem a tirar guano, pues 10 quilos per faneca tot. No, o sigui, anem
un poc optimitzar aquests recursos que tenim, gastar-nos menys diners, si es cal, i sobretot fer el cultiu de l'arròs, a part de rentable, optimitzar-lo molt bé per a optimitzar també els recursos que tenim. Al final, això és un poc l'objectiu de la transformació digital i de les noves ferramentes de l'agricultura, no? Sí, a veure, nosaltres l'únic objectiu que tenim sempre és produir en els costos que pertoquen, ni més ni menys, sinó que els que necessitem gastar-nos, perquè al final després tenim que tindre sempre un revals per a quan venen maldonades o un any que ve una pedrega que ve, que tens el seguro, però al final no te cobris mai els mateixos costos que si fes la collita, o sigui, els mateixos ingressos que si fes la collita. Entonces sempre tenim que tindre ahí com anar jugant molt en els gastos i en els ingressos per a poder sempre continuar avant i no perdre patà. Continuant amb les innovacions, des de la denominació d'origen d'arròs valencià s'han agrupat tres noves varietats. Què pots contar-me d'elles? Sí, en el tema de la manca de fitosanitaris que anem tinguent, sobretot d'herbicides, anem desenvolupant també noves tecnologies, sobretot la granja arrossera i Copsemar, que són les dos investigadors més forts que tenim ací en València. Van desenvolupar noves tecnologies aprofitant els pocs herbicides que ens queden. I farà uns 4-5 anys es va introduir així en València, en aquesta zona, una nova manera de treballar que es diu Provícia, que és una tecnologia que fa una planta de l'arròs, però aquesta planta de l'arròs, quan la sembres, tu tens un herbicida que li pots tirar per damunt i on mata tot el que no siga aquest tipus d'arròs, amb la qual cosa elimina males herbes, altre tipus de varietat, de llavors, i neteja els camps, com si diguem. Entonces, hem estat un poc investigant sobre aquest tema i traguem varietats adaptades a aquest tipus d'herbicides per a poder tirar avant, perquè clar, amb la falta d'herbicides ens veiem un poc que si a la primera de colp no controles l'herba o portes molts anys els camps molt asseats, te pots veure que en 2-3 anys pots perdre, o sigui, te pot perdre tot el terreny i no cultivar ni produir l'arròs que toca. De fet, en un any ja han tingut menys producció d'arròs redó, que és el d'ací de València, perquè molta gent està utilitzant les varietats d'arròs llarg de tipus Provícia. Vale, ja per anar finalitzant, quin futur li augures al cultiu de l'arròs ací en València i com a agricultor professional i arrosser, quines són les demandes que tens, tant cap a les administracions com als consumidors? Jo el futur l'invec perquè si no tinguérem futur no existiria el parc natural de la Bufera. Vull dir, no se coneix un parc natural de la Bufera sense arròs i no es coneix l'arròs sense el parc natural de la Bufera. Hem de mantenir ja una per naturalesa i altra perquè és el mig de vida de moltes famílies. A Sinsueca, per exemple, hi ha molta gent que és professional gràcies a que té el cultiu de l'arròs, té potser altres coses, però es maneja molta economia en el poble, en els pobles del voltant de València també, sobretot Silla, Catarroja, Massanassa, tots els poblets, Pinedo, sobretot la part sud. Entonces, tot això, si no es traguera l'arròs, desapareixeria. Antigament, quan no es feia arròs, això era tot un perdut i malalties com les que n'hi havia antigament se proliferaven així, rates, de tot. Entonces, si no existira l'arròs, no existirà l'albufera, i si no existirà l'albufera, tampoc existirà arròs. Entonces, és una cosa que té que conviure i és el futur que desitgem els joves que ens dediquem a això i que té que ser. I després, de cara a l'administració i de cara a les persones consumidores, el que els demanem sobretot és que de fet ja tenim en marxa alguna proposta de cara a les Corts Valencianes per a que insten al Ministeri de Consum sobretot a que obliguen a etiquetar el seu producte, l'origen, d'on ve el producte en el paquet i que la gent el que faci és mirar el producte i dir vale, soc conscient que m'estic menjant un arròs de Myanmar, soc conscient que estan explotant a xiquets perquè jo me menjo aquest arròs, soc conscient que estan utilitzant productes fitosanitaris que probablement puguen fer mal a la salut, però bueno, eres conscient i ho pots fer-ho. Però intentar enganyar al consumidor en aquesta manera de no ficar l'origen, però ficar-lo a l'envasat i la marqueta valenciana i tot això, pues, i nosaltres volem que els polítics es fiquen en sèrio i que obliguen a aquesta gent a etiquetar l'origen. I sobretot que ens deixen un poc de manera ampla en algun tipus de fitosanitari, sobretot herbicides, perquè és que si no ens costarà molt lluitar i tampoc volem estar sempre depenent de les grans multinacionals, que són les que fan sobretot les investigacions estes en aquests productes, perquè utilitzem aquests productes en concret i depengam d'ells perquè estar sempre en el tira i afluixa.